Bon dia a tots i a totes, senyories. Després de la homilia, perdó, de la intervenció que acabem d'escoltar, plena d'això que s'ha vingut a denominar nacionalisme provincià i paleto, el primer que vull és agrair als veïns i veïnes del Cabanyal, a la plataforma Salvem el Cabanyal i a les associacions, la manifestació que varen convocar i que varen organitzar el darrer diumenge, que va omplir els carrers de Cabanyal de vida, de llum i d'un crit i amor pel seu barri. A més, vull agrair també a la resta de veïns del Cabanyal, ixos que ara posen pancartes demanant la prolongació, vull agrair-los les pancartes que demanen la prolongació de Blasco Ibáñez. Perquè vostès el que han aconseguit és que la gent, en la seva desesperació, diga, malgrat que vostès això ho fan com una altaveu, que els recolza a vostès, però ixa gent que està posant les pancartes està dient, facin lo que siga, però facin algo, si tenen que prolongar, prolonguen, però facin algo, este barri es cau. Els veïns que posen les pancartes de prolongació el que estan dient és que el PP els ha abandonat i porta 20 anys abandonant-los. Això és el que estan dient i vostès s'enganyen. Vostès s'enganyen fent públiques aquestes pancartes, perquè aquestes pancartes van en contra de l'actual govern municipal de València. Efectivament, el senyor Cotino també ho reconeix, el Cabanyal està en el segle XIX, i de qui és responsabilitat això si no de vostès? Vostès han deixat caure el Cabanyal perquè han dit o prolongació o se'ls cau damunt el barri. Aquest xantatge intolerable que porten sometent des d'anys als poblats marítims de València. Vostès ho reconeixen. Què estan dient vostès? Que fa 20 anys que no fan res en el Cabanyal. I això és el que els veïns estan reclamant-los. I efectivament, vostès diuen que és que només està afectat un 2% del territori per la prolongació. Una altra mentida, però a més se contradiuen, una altra paradoxa. D'aquest 2% depèn, senyor Cotino, que el Cabanyal isca del segle XIX, són paraules seues d'avui, d'ara mateixa. Vostè afirma que el Cabanyal està en el segle XIX, de qui és responsabilitat i d'aquest 2% depèn? Vostès no fan més així que mentir i xantatgejar els poblats marítims i els veïns que viuen en ells. I aquest xantatge, vostès el basen en que revitalitzar i protegir és com una plaga de llangostes passar pel mig del barri del Cabanyal. I no és aixina. Miren vostès, el dia 16 de gener, abans de l'emissió del futbol, Canal 9 va emetre un reportatge de dossiers contraprogramant un reportatge sobre Haití de la 1, en esta deriva paranormal que té Canal 9. En total, 18 minuts i 35 segons en què apareixien 16 testimonis a favor de la prolongació de Blasco Ibáñez amb una durada de 295 segons i només dos en contra amb una durada de 27 segons. Un reportatge que conté errades de càlcul, inexactituds, sensacionalisme i una elecció d'imatges cridanera i presentació de la posició d'una només de les parts i una única veritat. Comença este dossier amb la següent frase. Es conveniente llevar a cabo el proyecto del bulevar desde el antiguo Jardín del Real a los poblados marítimos. Valencia tendría un nuevo paseo, una verdadera calle moderna semejante a la Avenida del Bosque de Bolonia en París o a la Castellana de Madrid, y la parte más extrema del Cabanyal, donde veranea Valencia, se uniría a la ciudad por un camino más corto. Son paraules carregades, seguís el reportatge, d'actualitat, però escrites fa més d'un segle per un gran il·lustre valencià, Vicente Blasco Ibáñez, rubricava este text en el seu diari El Pueblo. Seguís citant a Canal 9, eh? El diari parlava d'un somni de convertir els poblats marítims en punt d'unió entre València i la mar. Un somni que més de 100 anys després encara no s'ha fet realitat. Això dia Canal 9, una altra mentida propagada pel seu altaveu principal, que és Canal 9. I ara sí, també, això és un escenari més on vostès poden comunicar. Per això no és casual que vostès hagin presentat avui així una comunicació quan hi ha un projecte de llei en marxa, que no sé si és que vostès van a retirar, perquè vostès el decret llei van demanar que es tramitara com a projecte de llei. Van a retirar-lo? No. Entonces, diu el conseller, ens veiem obligats a vindre per segona vegada així a parlar del Cabanyal? No, vostès venen a comunicar. A vostès no s'interessa ni el Cabanyal, ni els veïns, ni la música, ni qui la toca. A vostès els interessa ara fer d'altaveu d'aquest victimisme que és que Zapatero no s'odia. I això és el que estan fent avui així, patio de monopodio. Això és el patio del monopoli, que és l'únic que coneixen estos. I diuen vostès que volen dialogar, però pugen així a la tribuna dient que el president del govern ha fet un ataque sin precedentes a la defensa de nuestro autogobierno.
Per l'amor de Déu, vostès volen sentar-se a negociar i el primer que fan és soltar-li una bomba amb qui volen negociar. I això no és negociar, vostès no volen negociar, volen comunicar. I entro ara en el tema de la comunicació, que per cert, poca importància tindrà pel president de la Generalitat aquest tema, perquè ja s'ha baixat del Ferrari, sembla, i ara està visitant el metro, la línia 1 no, a les víctimes de l'accident tampoc, està visitant la T2, suposa que per a dir-li als amics a les que després li la privatitzarà, el bé que està i s'ha terminat i el gran negoci que faran. Però anem a la comunicació, anem a la comunicació. Vostès diuen, una altra vegada mentida, que n'hi ha 9 sentències del TSJ i 3 del Tribunal Suprem que avala el pla del Cabanyal. Mentida, és mentida. Parla d'enderrocs singulars, d'actes administratius singulars. Només n'hi ha una, la de març, que vostè ha citat, que parla del conjunt de l'actuació. I una altra, la de maig, que avala l'ordre ministerial, i és la que els pica a vostès, que diu que per a dir si aquest pla se pot dur endavant o no, ni fa falta que una ordre ministerial digui si n'hi ha espoli o no. Per tant, l'ordre ministerial està avalada per la sentència del tribunal, i vostès ho saben, i en comptes de presentar un recurs contenciós administratiu contra l'ordre, que és el que deurien vostès fer si estigueren en la dinàmica i en la dialèctica de l'estat de dret, però vostès estan en la dinàmica de la insubmissió a l'estat de dret, si estigueren en la dialèctica normal, haguerem presentat com a govern, si vostès ho consideren oportú, un recurs contenciós administratiu contra l'ordre. Però venen així a demanar-nos jo no sé encara què. Després, una altra mentida de la comunicació. Diuen, donen la resposta a una reivindicació històrica. Igual no sent vostè bé perquè estic jo parlant així. A lo millor és per això que no sent vostè bé. Es dona la resposta a una reivindicació històrica com és la connexió de la ciutat amb els poblats marítims. Oiga, senyors del PP, que els poblats marítims de València no són ciutat? No són ciutat? Doncs es veu que no, perquè vostès volen connectar la ciutat amb els poblats marítims. Perdone, però és que els poblats marítims també són ciutat, encara que vostès els hagin abandonat. I és que la mar ja està connectat a València, mitjançant els poblats marítims, que estan que se cauen, que no tenen equipaments, que no tenen serveis socials, que no tenen serveis públics, clar que no tenen, perquè vostès no volen. Però això no vol dir que no estiguin connectats, ni que siguin València també, encara que el govern municipal s'empenyi en deixar-los en segona velocitat.